La liquidació dels pressupostos de l'any passat consolida el camí de creixement econòmic de la ciutat i d'ordre econòmic de l'Ajuntament. El rigor i l'ordre eren dos valors que havien d'acompanyar a la nostra gestió dels recursos públics. Per això les dades són molt bones, perquè hem passat dels 43,1 milions d'euros en negatiu als 25,1 milions d'euros en positiu. Un gir de 78 milions d'euros és el major romanent de tresoreria que s'ha aconseguit mai a la ciutat de Gandia. Quant a l'estalvi net, la primera vegada que aquest indicador no està en roig. Passem a un indicador en positiu. Això ve a dir que l'Ajuntament té pulmó i oxigen propi per a fer front a les seues obligacions. L'estabilitat pressupostària de l'exercici 22 és de 14,3 milions d'euros en positiu. És una xifra excel·lent si la comparem amb l'última del 2015. La ràtio d'endeutament. La millora és molt substancial. És de veres que ens queda molt de camí, però creiem que el camí s'ha consolidat. Període mitjà de pagament a proveïdor, 14,72 dies. Una de les primeres prioritats que ens vam marcar com a govern. La principal font de riquesa i de creació d'oportunitats per a les nostres empreses era pagar les seues factures en temps. Que el treball que se feia per a l'Ajuntament se pagara en temps i en forma. Això que s'ha fet una licitació pública orientada únicament a entitats financeres, amb la que hem aconseguit una rendibilitat del 2,5% anual. El rendiment mensual dels fons és de 25.000 euros, és a dir que, a més, generaran ingressos extra. Aquestes dades són bones i per això hem de perseverar. Aquest és el missatge més important de tot. La estabilitat econòmica, la estabilitat política i aquests dos vectors com a bases per a la creació d'oportunitats en aliança público-privada entre l'administració i les nostres empreses. I aquest és l'horitzó.